Bona vesprada a tots, de nou en aquests debats des del confinament que cada dijous estem fent ací a VilaWeb, intentant d'alguna manera substituir des de les cases on estem tots confinats ara mateix, substituir els debats que habitualment fem amb els subscriptors de VilaWeb. Avui tenim un convidat de luxe, l'Eudald Carbonell, amb el qual fa poc l'Andreu Barnils li va fer una entrevista que tots dos recordaran, una entrevista que ens servirà de base per a aquest debat on hi haurà, on tindrem moltes preguntes, moltíssimes, la veritat, que ens han fet arribar els subscriptors a través del correu i que jo intentaré anar posant a poc a poc. Connectem doncs amb l'Eudald Carbonell. Eudald, bona vesprada, com estàs? Bona vesprada, molt bé, aquí, confitat ja, confinat i Conf confitat. confinat i confitat, com tots ho portes bé, ja d'aguantar aquesta situació de tancament? Bé, la veritat és que he treballat molt, no? Feia molt temps que no treballava tant i tan intensament, sobretot a nivell de la comunicació, i ara ja m'he mogut, ja com tenim les excavacions a punt pel juliol, he hagut de pujar i treballar i muntar les excavacions. O sigui que ja, nosaltres ja estem també començant a moure'ns. Molt bé. Si em permets, com comentava a l'inici, fa uns dies et va entrevistar l'Andreu Barnils i m'agradaria molt que l'Andreu s'incorporés a la conversa per començar a plantejar-li als lectors aquesta entrevista que et van fer i que va tindre un gran ressò. L'Andreu, a més, des d'un poble que coneixes bé, està confinat exactament al teu poble, a Ribes. Andreu, què tal? Com estàs? Hola, bona tarda a tothom. Què tal, Com... Andreu? Com estàs? Hola, Eudald, molt bé. Content de Hola. veure't. Jo també. Content que estiguis al meu poble. Mai tant, poble de la mare. Sí, per això. Comentava amb Andreu aquesta entrevista que li vas fer fa pocs dies a l'Eudald i que va causar un impacte per les coses que deia. I m'agradaria que explicaris una mica com va anar aquesta entrevista, com t'hi vas sentir, què te va cridar més l'atenció i tu, Dal, també, si vols comentar. Bé, l'Eudald sempre té aquesta manera de pensar que és un punt disruptiva, que trenca una mica els esquemes i, per exemple, la frase que va donar lloc al titular, que m'agradaria si l'Eudald ens la pogués comentar un altre cop, que era que tenir líders és el pitjor que ens pot passar i ara es veu. Què volies, què vols dir amb aquesta frase de que tenir líders és el pitjor que ens pot passar? Home, està clar, volia dir el que dic, no? O que vaig expressar, no? Jo penso que una espècie en plena socialització, la revolució científico-tecnològica, no pot continuar organitzat de forma etològica com ha estat qualsevol altre dels animals socials. Això en una època antiga, a la prehistòria, en sistemes poc científicament, tecnològicament avançats, s'entenia, però en aquests moments no s'entén. Amb civilitzacions i mons com el nostre, que el 80% de la gent, el 90%, està alfabetitzada i té accés al coneixement i al pensament, pensar que ens ha de dirigir algú és una idea absurda, de futur. I l'altra cosa que em va agradar molt que expliquessis era com veies que en aquest cas de la Covid-19 el que estàvem fent, de fet, era lluitar contra la selecció natural. Tota l'espècie s'havia Sí. posat a treballar contra la selecció natural. Què volies dir amb això? Això, Andreu, sí que és un fet, jo penso, molt rellevant, que sàpiga jo. És la primera vegada que l'espècie, de forma conscient, a tots els països, que sàpiga jo, a tots els indrets, nord, sud, est, oest, tothom està agrupat entorn a trobar remei i procurar que la vida de la nostra espècie, o menys de molts dels seus individus, no estigui en perill. Això és una consciència d'espècie universal. Hi ha, perquè és tothom. Està bé, i ho sabem, que hi ha alguns primats poc humanitzats que diuen que això no s'ha de fer, però és una minoria absolutament social.
I gràcies a aquesta molècula hem vist que les coses que no tenen un fons científic i uns plantejaments de coneixement lligats a la nostra pròpia evolució acaben caient pel seu pes. Espero que això ens faci augmentar la nostra consciència crítica d'espècie, perquè, torno a repetir, que jo sàpiga, com a historiador, és la primera vegada que ens hem empoderat com a espècie, independentment del país, de la ideologia i de qualsevol dels altres sistemes adaptatius, a lluitar perquè la selecció cultural i tècnica s'imposi a la selecció natural. Molt bé. I també era molt interessant quan contraposaves aquesta consciència crítica d'espècie amb la consciència de classe, que dius que és la que encara domina l'ésser humà. Sí. A nivell històric, i això ha estat molt documentat i explicat, sobretot pels grans teòrics del segle XIX, entre ells Karl Marx, no? Que precisament ell explica en els seus treballs que quan les forces productives, la gent, entra en contradicció amb les relacions de producció, els mitjans i l'estructura que els té, hi ha una crisi, hi ha un canvi, hi ha una disrupció. Això és el que està passant exactament ara, en el final del capitalisme, no? En el final del capitalisme estem veient que la revolució industrial que va donar lloc a aquesta formació social no genera, no té capacitat per resoldre els problemes que la pròpia formació social genera. Per tant, és el seu final. Això sí que ho sabem. A la història de l'evolució humana, quan hi ha hagut un grup, una estructura, un sistema, una formació que no soluciona els problemes que ella mateixa genera, acaba desapareguent o extingint-se, o canviant o transformant-se. Una lliçó història elemental. Molt bé. I per acabar, el que també em va interessar és veure com distingies... Tu alertaves, no només a la nostra entrevista, sinó amb altres, que si no vigilàvem podríem arribar al col·lapse. Però també deies que una cosa és el col·lapse i l'altra és l'extinció de l'espècie. I m'agradaria que expliquessis la diferència entre col·lapse i extinció, perquè si no, a vegades la gent ho confon. Molt bé. Hi ha tres conceptes que jo treballo i que sempre explico. Un és catarsis. Catarsis és un moment determinat que el sistema és com si tinguéssim un curtcircuit i es torna a regenerar. És quan s'apaga la llum i automàticament, ara que tenim mitjans, es torna a engegar, està tot previst, un curtcircuit. Això és una catarsis que pot generar diferents comportaments després. Un col·lapse és quan es perd la cohesió d'un sistema, es desestructura i, com a conseqüència, el sistema no té un funcionament normal o deixa de funcionar. I l'extinció, tothom sap què és. És la desaparició completa d'un grup zoològic. Molt bé. I per què creus que podem... Perdó. Fes, Andreu, fes. No, i per què creus que podem arribar al col·lapse? Bé, jo penso, i això ho vaig dir-ho, que amb un espai de temps que és un segle, col·lapsarem. Sembla obvi. Si continuem, col·lapsarem, òbviament, si continuem fent les coses malament com fent la globalització, que ens porta al col·lapse immediat. La revolució industrial, i ho he explicat milers de vegades i des de fa més de 15 o 20 anys, va servir per transportar i fer circular les matèries primeres per tot el planeta perquè el capitalisme es pogués assentar, per socialitzar el capitalisme. Això va provocar dues guerres mundials que van provocar a la vegada 50 milions de morts directes i diuen 200 milions de morts entre tot indirectament pel caos que va generar les malalties, la desestructuració, etc etc, aquestes dues guerres mundials. La socialització de les noves formacions socials provocades per la revolució científico-tecnològica, si no fem res, provocaran entre el 10 i el 20% de destrucció i de descàrrega demogràfica del planeta, com sempre ha passat. Ha passat en tota l'evolució històrica. Només amb una consciència operativa i una evolució intel·ligent, una intel·ligència aplicada a l'increment de sociabilitat, no tindrien que pagar aquest preu tan alt perquè la revolució científico-tecnològica acabi socialitzant-se. Em permeteu fer-vos una pregunta a tots dos? Perquè tu, Andreu, també eres una persona molt crítica, els teus articles de diumenge, les teues entrevistes. Jo estic fascinat de veure com ara mateix tothom dona per sentat que s'ha acabat el capitalisme. L'altre dia, per exemple, tu, Andreu, entrevistaves en Francesc Cabana, que és una persona d'un criteri, d'un rigor
que ningú discuteix, però que evidentment no ha sigut mai un revolucionari, diguem, anticapitalista de cap manera, i era molt rotund en aquest sentit. Però escolteu, d'acord, això ha fallat, està en catàstrofe, ho estem pagant molt car tots, però el capitalisme no morirà així com així, eh? O vull dir, penseu que pot haver un final on hi haurà una reacció brutal per intentar evitar-ho, perquè els interessos són monstruosos. Qualsevol dels dos. Andreu, què penses, Andreu? Pensa tu. A veure, jo no crec que això sigui a la cantonada, no crec que el capitalisme acabi a la cantonada, però en aquesta crisi sí que m'ha resultat molt interessant veure com l'establishment, per exemple, el papa de Roma, s'ha posicionat a favor de la renda universal bàsica. O veure com el Banc d'Anglaterra està disposada a fer helicòpter money, que em diuen. És a dir, donar diner que no s'hagi de tornar. He vist l'establishment molt més espantat aquesta vegada que el 2008, que van anar a totes. I això ho pagareu. Doncs aquest cop no. Aquest cop l'establishment està disposat a cedir. El que jo veig també és que ells estan més disposats a cedir que nosaltres organitzats. Les dues coses veig jo. Ara, acabarà el capitalisme? Jo crec que no, però sí que veig sessions de l'establishment que jo no havia vist mai. Jo, només una raó antropohistòrica, no? Tots els sistemes acaben. Jo no sé per què aquest no acabarà. No sé quina és la llei que farà que el sistema capitalista no acabi. Els sistemes i les formacions socials, sistema humà, han anat evolucionant de forma aleatòria i sense sentit. El capitalisme, no, i ho he explicat moltes vegades, no és com diuen aquests ignorants com el Sarkozy, que s'ha de refundar, perquè no l'ha fundat ningú. Capitalisme és la conseqüència lògica de l'aplicació del coneixement científic i la manufactura a l'organització social. Però això va venir com a conseqüència de tota l'acumulació d'excedents productius medievals i del seu desenvolupament. Que jo sàpiga, sí, l'Adam Smith va explicar què era, però no va fer l'Adam Smith el capitalisme. Que jo sàpiga, l'única vegada que hi ha hagut una intervenció antròpica, per tant, funcional i estructural, ha estat en la Revolució Socialista Soviètica, que s'apliquen uns conceptes a l'organització social en contra de la pròpia evolució del sistema atzarós, que és l'evolució normal. Que, òbviament, acaben tinguent, aportant molta informació en el sistema com el capitalista, però que no tira endavant perquè els humans tenim conductes primats molt reforçades per la pròpia selecció natural. Que necessitem una educació intergeneracional molt llarga per entendre els conceptes que realment ens humanitzen, o sigui, per fer tecnosocietats crítiques, que és el canvi que s'ha de fer. Capitalisme, com estàvem parlant tots aquí, a part que és un sistema prehistòric, té quasi 300 anys, és un sistema, i la velocitat històrica que té les societats actuals és moltíssim. Sistemes que vinguin a partir d'ara no tindran, com va passar amb l'esclavisme a l'època clàssica, que va durar milers d'anys. No tindran com les formacions socials medievals que van durar centenars d'anys. No passarà com el capitalisme que ha durat 200 i pico d'anys. Sistemes que vinguin seran sistemes molt ràpids, molt accelerats, molt lligats a la selecció tècnica i cultural, no a la pròpia evolució, no a l'atzar, sinó a la lògica. Tu deies, Andreu, organitzats. Hi ha una cosa evident. Passi el que passi, serà eliminat el capitalisme per la pròpia evolució, perquè no té mecanismes, ja, només pot ressuscitar, i això no existeix, la resurrecció és un mite i no és històric ni és científic, només pot ressuscitar, per tant, això no passarà i, per tant, acabarà, com estaves dient tu, Vicenç, pot acabar malament perquè hi ha interessos de les classes extractives molt potents, però també pot acabar perquè nosaltres podem ajudar, organitzar-nos per buscar un sistema alternatiu, que és, com jo plantejo, la planetització, el manteniment de la diversitat i de la biodiversitat per esperar una integració futura, que és la redistribució de les energies, etc., que són conceptes molt vells, que els coneixem tots, però que mai s'han aplicat en un sistema general. Per tant, per mi, acabar amb la globalització és el més important i proposar ja el manteniment de la diversitat cultural i conductual humana cap a la planetització. Que els nòduls que fan la globalització ja estan bé,
ja els tenim, no hem de destruir res. Hem d'eliminar els líders. Això ha de ser el més important de la nova, del nou canvi cap a un sistema. I després, proposar la planetització. És a dir, reforçar com sigui les diferents conductes, cultures i llengües del món, perquè això ens permetrà la planetització, que no és la uniformització, sinó la integració de la diversitat. Això és el que penso jo que és una alternativa teòrica al que estem visquent. Estàs d'acord, Andreu? I tant, què vols dir-li? Tens article, ja tens article per diumenge. Exacte. Sí. Bé, si et sembla bé, Andreu, passaré a preguntar-li, passaré a fer-li a l'Eudald les preguntes que ens han enviat els nostres subscriptors. Gràcies per entrar des de Ribes. Records al poble de l'Eudald. I cuida't, continua cuidant-te en el confinament. Records de la mama. De part teva. Us conegueu? Home, tota la vida, ja. Ah, sou del mateix poble, no? És aquestes coses. Molt bé. Eudald, els subscriptors de VilaWeb han anat enviant moltes preguntes, molt profundes. Jo crec que eres una persona que desperta un gran interès precisament per la teua capacitat de reflexionar això que els americans i els anglesos diuen fora de la caixa, amb aquesta figura tan, tan bonica. Però n'hi ha una que a mi m'ha sorprès profundament perquè és que no sé ni què pensar, no? I em sembla bastant raonable. Carles Sanz diu, demana, diu, des de l'època romana n'hi ha pandèmies. O estan documentades pandèmies. Fa el matís que és important. Estan documentades pandèmies, que no vol dir la mateixa cosa. En la prehistòria hi ha algun indici ell ho defineix, de tanta agressivitat d'una altra espècie animal contra la nostra? És una pregunta, per mi, estranya, que no me l'havia plantejat mai. D'una altra espècie contra nosaltres? Sí. Entenent que aquest virus, diguem, que seria un atac. Sí, és molt d'entendre. D'una molècula, d'un virus o d'una bactèria, del que sigui. A la història, bueno, si parlem de pandèmies, és el que ara estem parlant, quan s'acaba els caçadors-recol·lectors del Paleolític van desapareixent i entra les noves estructures econòmiques i socials que són la ramaderia i l'agricultura, provoquen un creixement demogràfic molt gran, exponencial. Per ser els temps que estem parlant, de que hi havia grups, hi havia estructures de caçadors-recol·lectors, però al Neolític es fan ciutats de milers d'habitants. I, per tant, hi ha un creixement demogràfic perquè hi ha excedents productius, perquè està tot molt organitzat. Precisament, aquests excedents demogràfics intervenen sobre la biodiversitat i coneixem, ja hi ha estudis de tipus genètic, de grans pestes que han eliminat el 30 i fins al 60% de poblament en algunes zones d'Europa. Sobretot una de fa 5.700 anys, quan els pobladors d'Àsia entren cap al centre d'Europa. Aquesta és ja és una prova, perquè es pot saber, els estudis d'ADN poden trobar, òbviament, el RNA d'aquestes molècules. Per tant, això desconeixem ja de més antigues, perquè les ocupacions pleistocèniques són més complicades, però sí que des del Neolític la nostra espècie ha estat sotmesa a una pressió selectiva per aquest tipus d'atacs, d'atacs provocats per molècules, per bacteris, per tot tipus de microorganismes. I va ser molt lligat això a la zoonosis, a la relació que hem tingut amb l'estabulació d'animals, amb la relació que hem tingut amb l'acumulació de blat, que això atrau arrossegadors, i aquest contacte, aquesta relació, elimina la diversitat que existeix i, per tant, han de buscar aquest tipus d'organismes no hostes i, per tant, això ha estat continu. A nivell històric, tots coneixem la crisi de Justinià, la crisi aquesta famosa dels 540, que Constantinople i aquests llocs acaba eliminant fins i tot el 26% de la població. I no parlem després de la pesta del segle
14, o podem parlar de la famosa epidèmies de la grip, anomenada malament espanyola, de principis del 20. És a dir, això és una constant històrica. Sempre hi ha hagut un atac, hi ha hagut un atac, que torno a repetir, que s'ha fet més congruent i més específic, aquesta era la pregunta, quan hem passat d'una situació de caçadors-recol·lectors a ramaders i agricultors. És a dir, probablement sense el sedentarisme, aquests atacs i sense creixements demogràfics exponencials no existiria. És una molt bona pregunta. Nosaltres hem estat fent totes aquestes setmanes entrevistes amb molta gent intentant entendre el que estava passant. I en una d'elles, ara no recordo exactament qui era, crec que era un filòsof anglès, deia: pot ser la lliçó que prendrem és que és millor no menjar carn i no tindre una ramaderia industrial com la que estem tenint. Estaries d'acord en que això pot tindre alguna cosa a veure, o menjar carn és absolutament imbricat en la manera de ser dels humans, allò que expliqueu sempre de que al menjar la carn cremada el cervell tenia més joc i es desenvolupava. Estem tan lligats al menjar carn? Tu has dit una cosa que és ramaderia industrial, òbviament, és uns seus sistemes que provoquen les pèrdues de diversitat. En aquest sentit, però, òbviament, menjar carn, almenys jo, no deixaré pas de menjar-la. És a dir, jo sóc capaç de fer de carn. Entè? I aquí, tot això ja podríem parlar. Clar, no és el mateix que mengin carn en un sistema natural, un grup, un clan, unes bandes que estan respectant la biodiversitat perquè no tenen capacitat de destruir-la, com el que hem fet nosaltres, que és precisament aquest pas cap a les granges i cap a aquest tipus d'estructuració, en el qual també han de vacunar els animals i han d'intentar que aquest tipus d'atacs no els hi passin i que no perdin les peces, no? Per tant, aquí hi ha moltíssimes coses a dir. El que està bé i el que està malament és un signe moral que jo no comparteixo. Cada qual pot pensar el que vulgui. Ara bé, el que està clar és que tot el que elimina el natural i no es fa artificialment bé porta problemes. Això és la pròpia evolució de la pròpia naturalesa i de nosaltres mateixos. No és que sigui pitjor, ni millor, però, per exemple, nosaltres, la conservació d'aliments és des de la prehistòria, que s'utilitza tant pel foc, com per sal, com per aixugar en l'aire, etcètera, etcètera, etcètera. Ara, no és el mateix això, que és una forma natural, que hem anat acceptant per selecció natural, que l'utilització massiva de tot tipus de productes que a la llarga, òbviament, acaben fent evolucionar el nostre sistema, però que per evolucionar seleccionen a individus més febles o que no ho comparteixen i d'aquesta manera hi ha pèrdues, tenim tot tipus de malalties, etcètera, etcètera. En aquesta línia, Anna Maria Benaiges fa dues preguntes relacionades que anirien en aquest concepte de planetització que proposes. Un és si hem de parlar obertament, i ja ho has dit, i per tant suposa que la resposta és sí, si hem de parlar de desglobalització, de que cal fer una desglobalització i que aquest sistema en el qual vivim ara mateix, o vivíem fins al 14 de març, doncs ja no pot continuar així. I si això inclou, seria la segona qüestió, la potenciació d'això que es diu quilòmetre zero en tots els sentits, és a dir, també en la producció de qualsevol tipus de béns i consums, s'hauria de tornar a un tipus de producció més pròxima al lloc on es consumeix qualsevol de les coses que fem servir en la nostra vida diària. Bé, està d'acord, hem de descarbonitzar el planeta, això és evident, descarbonitzar primer, una part de la desglobalització, perquè si no ho fem, l'excés està ajudant a la tendència al canvi climàtic i això perjudica l'organització històrica humana. I en el cas de la globalització encara més, perquè hi ha un flux continu, que són la flota del Pacífic, que trasllada la informació, l'energia i les matèries primeres per tot el món. Jo sempre recordo que la crisi de fa 10-12 anys, la flota del Pacífic va estar parada 3 setmanes i que si està parada un mes i mig o dos a les ciutats, el que haguéssim hagut de fer era servir filets de persones perquè no hi hagués arribat als supermercats cap tipus de mercaderia. Per la connectivitat, per la falta de connectivitat, perquè tot està absolutament interrelacionat. És obvi que tu a Barcelona, de proximitat, pots plantar, tenim els horts del Baix Llobregat, però està clar,
que els dos del Baix Llobregat no poden subministrar energia per un context de 4 o 5 milions de persones. Això és obvi. O sigui, el quilòmetre zero no existeix, com actualment, amb la càrrega demogràfica que tenim al planeta. Pot existir el quilòmetre 100, el quilòmetre tal, però tot necessita transport. Això és, no, és una obvietat, no vull repetir-ho. Quilòmetre zero real serveix si tu vius realment en un poble agrícola i ramader, però tens el quilòmetre zero probablement per menjar, parlo d'agrícola i ramader, d'un sector primari localitzat, però no tens un quilòmetre zero per a altres mercaderies, perquè és impossible tenir una estructura productiva per fer altres béns d'ús i de canvi que tu necessites, que són un telèfon mòbil. Per tant, tot això és molt complicat. Ara suposo que estàvem parlant de menjar, només això, que estem parlant de les matèries primeres. Recordem que el capitalisme s'instal·la fent dues guerres mundials perquè les matèries primeres poguessin circular com ha passat fins a la revolució científico-tecnològica. Per tant, tirar enrere això serà molt difícil. El que és obvi és que els aliments que tinguin més a prop amb menys energia seran molt més eficients per la nova planetització que nosaltres estem dient. Ara, pensar en el cafè per a tots i que tot es pot, això ja resulta una idea bastant complexa en el segle XXI, perquè està clar que la planetització no pretén anar enrere, pretén frenar la globalització per anar endavant, no pretén desenvolupament, pretén progrés, que és molt diferent, progrés conscient, pretén evolució responsable. El que passa és que això reclama consciència i aquí n'hi ha diverses de les preguntes que ens fa alguna gent, alguns lectors de VilaWeb, té a veure amb aquest element clau de tot, que és la consciència. No? Pep Agulló, per exemple, diu que ara mateix el poder i el canvi climàtic, tots dos fenòmens, ens estan empenyent cap a una lluita gairebé per la supervivència de l'espècie i poca cosa més. No? Diu, en aquesta situació tan dura, d'on traurem el temps necessari per a generar aquesta consciència crítica de l'espècie i impedir que això siga només una utopia inabastable? Molt interessant també, hem de pensar que el que primer és una quimera, quan es fa bé, passa a ser una utopia. Podem parlar com arribem a la Lluna, no? Des del Jules Verne. Després passa a ser una utopia, pensar que es pot sortir de la Terra, i després aquesta utopia passa a ser una realitat. O sigui que tot primer s'ha d'estructurar els conceptes que permetin possibilitar que això és molt important. Que la imaginació dialèctica forma part de la racionalitat humana. És a dir, si no penses una cosa, no es pot realitzar. Per tant, el primer pas és generar la societat del pensament. La societat del coneixement és una cosa prehistòrica. Ja està fossilitzat. Tothom en té de coneixement. Té accés al coneixement. El que fa falta és tornar, d'alguna forma, perquè la gent entengui, encara que no és el mateix, perquè és una espiral, al segle de Pericles, que no és un segle que m'agradi molt perquè era una formació social esclavista. Sempre ho explico. No. Es tracta d'un segle de Pericles per a tothom, per fer una hegemonia de l'intel·lectual col·lectiu gramscià a nivell universal, amb la participació consistent de tots els espècimens humans compromesos amb aquesta història. Això diuen que és impossible, però escolti'm, les xarxes fan possible moltes coses de bones i de dolentes. El que es tracta és d'enfatitzar, en transmetre els conceptes que han d'acabar influint i que han d'acabar estructurant les relacions entre nosaltres. El que no podem fer és continuar votant els més estúpids del planeta. Això no podem fer-ho. N'hi ha, en aquest sentit, em permet una pregunta que últimament em tortura gairebé. No? Aquests dies, arran de la pandèmia, precisament, estem vivint una pressió informativa com poques vegades he viscut jo en la meva vida i una sensació d'incapacitat d'entendre el món enorme, perquè tens la sensació de que t'estan colant gols constantment, de que és inabastable arribar a entendre com estem en un món globalitzat, jo que encara em puc arribar a saber exactament el que va passar a Wuhan o el que va deixar de passar a Wuhan, o si aquest medicament o aquell que tal farmacèutica o tal altra estan fent una campanya propagandística per aconseguir pujar els diners que té en borsa funciona o deixa de funcionar. És a dir, la pròpia globalització ens ha portat
molta més informació, com tu deies, xarxes, tot el món té molt de coneixement, però una confusió monumental, no? Una Sí. sensació d'incapacitat d'entendre el món. Tens raó, Vicenç, però, per exemple, jo et diré, és al·lucinant, no?, que d'aquí a un any tinguem 100 vacunes, que és el més important. Tindrem diversitat, no tindrem una vacuna. O sigui, l'error més històric més gran que es podria fer davant d'aquesta pressió selectiva que ens porta cap a un altre sistema és que precisament hi haurà 100 vacunes. Bé, 100 o més, però ja n'hi ha 100. És a dir, que amb molta probabilitat arribarem, segurament s'escurçaran els marges d'aplicació de les vacunes per poder-les fer efectives, això hem d'anar al tanto, perquè pot ser un desastre si es fa malament, però el que estem segurs és que l'any que ve, hi haurà 100 vacunes. Què vol dir? Que la generació de tanta diversitat, de tantes dianes, aquestes 100 vacunes seran diferents. Tindran probablement molts mètodes semblants, algunes es basaran directament en les qüestions genètiques, altres es basaran en altres tipus de sistemes perquè puguin intervenir amb això, però això voldrà dir que podrem utilitzar aquestes 100 vacunes amb dianes molt diferents. Per la gent gran, com nosaltres, per la gent més jove, per la gent que ve tal, i per tant ja és una previsió brutal per la mutació que pugui tenir aquesta molècula. Per exemple, això ja és un canvi molt important en l'evolució. Te'n diré un altre, Vicenç, que tu l'has tocat i jo l'estic analitzant des del conferent. És molt important el que està passant, la socialització de la tecnologia. Hem anat més ràpid en aquests 2 mesos Sí. que probablement els últims 20 anys. La socialització de la tecnologia és fonamental per crear, per incrementar la sociabilitat de la nostra espècie. I et diré per què. Perquè la tecnologia i el llenguatge és el que ens ha fet humans. El que passa que potser m'has donat una clau. Imaginem, per exemple, que l'any que ve, en comptes d'haver 100 vacunes, només n'hi ha una, que és d'un laboratori americà que posa un preu molt alt. Seria una prova de la lluita entre els dos mons. És a dir, seria allò que comentàvem abans amb l'Andreu, que el capitalisme tampoc es morirà així com així i també intentarà treure'n profit. Jo sempre explique que per mi la gran impressió de la Primera Guerra del Golf, de la invasió de Kuwait per Bush, òbviament va ser la pròpia guerra, la mort, la devastació que va produir, però sobretot va ser quan em vaig posar a estudiar qui guanyava diners en aquella guerra. Està clar. I clar, era brutal. És a dir, la guerra es feia perquè hi havia bona gent que tenia que guanyar els diners d'aquella guerra, com s'han fet totes les posteriors després, no? Jo aquests dies m'estic preguntant si en aquesta pandèmia qui guanya els diners, qui està intentant guanyar els diners, no? I a lo millor això seria la clau, és a dir, si l'eixida d'això és una sola empresa que ens obliga a passar tots pel tubo, serà un model de planeta. Si l'eixida són 100 de diferents, serà una altra forma d'eixida d'aquesta crisi. Vicenç, absolutament d'acord amb tu. I això, per això t'ho dic jo, perquè és tan important aquesta diversitat, perquè la pots aplicar en molts esquemes de vida. I estic d'acord amb tu. Probablement hi haurà diverses vacunes. Esperem. Hi haurà diverses vacunes. No, Esperem. És molt probable i tu saps que és molt probable. I el que seria, en què deies tu abans, encara més eficient, seria que el sistema ja acceptés aquesta pluralitat, és a dir, que l'acceptés. I no un sistema de competència entre els blocs orientals i els occidentals, un exemple, la Rússia i la resta del món, Amèrica, bueno, és igual, Rússia, tota Xina, segurament Xina, Estats Units, on és el gran debat ara. Tota la geopolítica, no? Que, doncs, si realment són en l'àmbit universal que passa això, i abans et deia que és la primera vegada que tothom treballa contra aquesta molècula. Doncs probablement les vacunes, és molt probable, i no estic convençut, una alta probabilitat n'hi haurà diverses de vacunes. Si aquesta crisi ens porta diversitat, tinc esperança de que el sistema canvi. Com tu has dit, si aquesta crisi no ens porta diversitat, anem cap a un carreró sense sortida, cap a un cul de sac i probablement cap a un col·lapse. Impressiona molt aquests dies, abans ho comentaves quan parlàvem amb l'Andreu Barnils, companys, amics científics que tinc, biòlegs, metges, expliquen que està tothom treballant 24 hores al dia hiperconnectat a través d'aquestes eines com la que estem fent servir ara mateix i que efectivament això no havia passat mai abans en la història de la humanitat. Tanta gent, tant cervell brillant
treballant junts pel mateix objectiu en tants llocs simultàniament i produint tanta cosa. No? Aquest segurament és un altre punt d'esperança. Jo estic d'acord amb tu, Vicenç. I anem cap al tecnomanisme. Jo fa molt temps que escric, ja ho saps, fa 20 anys que estic escrivint sobre la importància, des de la perspectiva de la consciència crítica de l'espècie, entendre el tecnohumanisme. Hi ha hagut, la gent de les nostres generacions ens van ensenyar molt malament, ens van explicar la tècnica com alguna cosa fora del nostre ser, i és al revés. La tècnica és el fonamental del nostre ser. Ara mateix, qui curarà aquesta pandèmia no serà resant, la curaran tota la gent interconnectada en els laboratoris, estudiant l'ARN d'aquesta molècula, que ja el tenen, estudiant les formes que tenen de les claus prescriptores perquè no tingui prevalència, etc. I aquest és el futur. I això és la tecnologia, la via tecnologia, però també la socialització, o el que incrementa la sociabilitat, o el que no incrementa una sociabilitat en l'espècie, per ser dolent. Això ja t'ho dic jo. És a dir, si les xarxes socials no serveixen per això que estàs dient tu, i només serveixen per fotre bulos, fake news i tal, només per això l'hem cagat, però està molt bé que les xarxes socials siguin diverses. Això és el que no entén la gent. Seria un desastre que no fossin diverses, perquè no hi hauria alternativa al que estem visquent. Més preguntes de lectors de VilaWeb. Santiago Albors fa dues preguntes, també. Una, a mi em sembla que la resposta és òbvia, però segurament la teva explicació serà molt, molt enriquidora. Diu, hi ha un decalatge entre precisament l'avanç de la ciència i la forma de relacionar-nos com a societat que tenim entre nosaltres i amb la ciència? Està clar. Està clar que la socialització de la ciència i de la tecnologia són els factors, com tu dius, obvis, que han de fer aquesta revolució evolutiva. Perquè el que estem parlant nosaltres ara és un canvi cap a una formació social nova, que és la revolució científico-tècnica, no, científico-tecnològica, que hem de començar a canviar els termes per adaptar-los al que està passant. El que està canviant és la tècnica, està canviant la tecnologia, que és una estructura teòrica que governa les relacions de coneixement, científico-tecnològica. Per tant, efectivament, la revolució científico-tecnològica és la que hem de ser capaços de prosperar amb ella i, per tant, d'educar-nos amb això. Ens han educat, Vicenç, en conceptes que estan molt bé, però són decimonònics i anteriors, que no serveixen per adaptar-nos a l'actualitat. Ara mateix, tu a casa teu, jo a casa meu, que hem estat confinats, tenim una gran quantitat d'objectes i fem servir tot que és impensable. Fa un caçador-recol·lector prehistòric, Vicenç, tenia a la seva, quan anava a la vida nòmada, podia portar 8 o 9 objectes. O sigui, tot el seu patrimoni eren 8, 9, 10 objectes. Nosaltres amb llibres en tenim milers. O sigui, tenim una estructura que tots són objectes, que són producte tots de la tècnica i la tecnologia, com ho eren a la prehistòria. Atenció, que passa que a la prehistòria n'hi havia pocs i ara n'hi ha moltíssims. És dolent o és bo? És molt bo tenir objectes. El problema que no és dolent. El problema és com tu adquireixes i com fas servir aquests objectes. Això és el més important, que és la part social de la tecnologia. La biotecnologia és bona o dolenta? Escolti'm, és molt bona que tu siguis capaç de poder produir collites quan hi ha un rang de variació de temperatura important i puguis tu continuant perquè no sigui colonitzat i que sigui matar la collita. És importantíssim que puguem fer aquestes coses, perquè es tracta de l'alimentació humana, independentment de que ens agradi més o menys. Però si les modificacions estan contrastades, el que ha fet sempre els humans és alterar el seu medi natural, no destruir-lo. Atenció, aquí hem de saber la diferència, torno a repetir, entre desenvolupament i progrés. Jo estic en contra del desenvolupament, estic a favor del progrés. I la capacitat d'adaptar-nos és monumental, perquè tu ara parlaves d'això dels 8-9 objectes que tenia un ser humà, però jo sempre recorde quan jo vaig néixer al cafè del meu poble, els pares tenien el cafè del poble i no teníem ni telèfon ni televisor. I encara em passa a vegades, o sigui, jo he vist arribar el telèfon i el televisor, no? I encara em passa que ara estem aquí, jo a ma casa, tu a ta casa,
connectats, parlant, emetent per milers de persones que ens estan veient en qualsevol part del món en directe tranquil·lament, realment la capacitat d'adaptació sociològica a la tecnologia és brutal. No sé si alguna generació humana ha hagut d'adaptar-se a tantes coses, però realment la nostra està passant un tour de force que déu-n'hi-do, eh? Vicenç, nosaltres hem passat, jo soc d'un poble de, també que era industrial quan jo vaig néixer, òbviament, perquè va fer la revolució tèxtil, que per tant era, va fer el canvi, però jo he nascut un poble que el meu pare era tractant de bestiar, i era tractant de bestiar i ramader, i que comprava boscos i venia, i tal, rematant, es diu rematant. Jo havia vist, quan era petit, als anys 50, bueno, en alguns pobles, en algunes cases de pagès, tota aquella àrea, era com el neolític, no com a l'època romana, no, com el neolític. O sigui, estem parlant de fa 60 anys. Aquest canvi que hem vist nosaltres, com tu dius, és el canvi més accelerat i més important des d'abans ara. Els que vindran, això que hem vist nosaltres no és res. O sigui, el canvi que hem vist nosaltres per les generacions futures serà una cosa prehistòrica. És a dir, l'acceleració és tan gran, Vicenç, que viuran una cosa absolutament inconmensurable. Parlant d'acceleració, Joan Antoni Anglès, un altre subscriptor de VilaWeb, comenta diverses entrevistes que has fet tu, que t'han fet a tu i també al físic José Antonio Latorre aquests dies, i diu si es demana ell mateix si amb la intel·ligència artificial quàntica no arribarem a un punt en què les màquines podrien governar. Hi ha tot allò de la singularitat del Kurzweil i tota aquesta hipòtesi de que un dia els humans generarem una forma d'intel·ligència que ens superarà, no? Però això és una por estrictament romàntica, literària, diguem-ho així, o estem començant a veure coses que ens haurien de, no sé si de preocupar, perquè també, vist des d'un altre punt de vista, si la màquina ho fa millor que nosaltres, el planeta segurament li convé més la màquina. No? Penso igual que tu, Vicenç, és absurd. Al contrari, si la màquina ho fa molt bé, el que hauria de fer és eliminar-nos. Però és que hi ha alguna espècie al planeta que no, ho dic, que això ja és una butada. És una butada, però, és una butada, però que s'entengui. Si realment la màquina fa les coses tan bé, escolta, què podem aspirar més? Una màquina que hem fet nosaltres és la millor transferència de coneixement i biològica que podem fer. Què penso jo? Estic per si no estic escrivint per l'any que ve, perquè abans tinc un altre llibre que vull publicar. Estic escrivint el porvenir de la humanitat. El porvenir de la humanitat, parlo que probablement aquest segle XXI l'acabarem ja amb diverses espècies en el planeta. I això sembla obvi. Vàries espècies que, intel·ligents, vols dir? Quan, intel·ligents, òbviament, fetes per nosaltres. Passarem, aquí el planeta, Vicenç, fa 40.000 anys hi havia 5 o 6 espècies humanes. Nosaltres som una síntesi d'aquestes espècies, els neandertals, els luzoniensis, els floresiensis, els denisoviensis, bueno, tots aquests que tots ja coneixem perquè van sortint a la literatura. Els humans, si som intel·ligents, tornarem a crear diversitat artificial, perquè en la diversitat està el procés de la vida, i de l'adaptació. Per tant, en la meva opinió, i això ho estic escrivint ara, m'estic informant, hi haurà els conservadors o conservacionistes que no es deixaran intervenir. Gent que serà prehistòrica i dirà, no, escolti'm, hi havia la naturalesa, gent encara amb pensament religiós o pensaments molt conservadors, que diran, no, jo, tal com vagi, mai reproduint i per tant tal. Hi haurà els que seran modificats genèticament per les malalties, perquè curaran malalties, tot es curarà bàsicament perquè hi haurà prescriptors que diran que tens això, podran modificar els gens i podràs anar tirant, si tens alguna malaltia per adaptar-te, si vius amb l'humitat perquè l'humitat no t'ataqui, tens els bronquis desenvolupats. I després hi haurà els que seran editats genèticament. Perquè això, amb el CRISPR-9, ara l'arquitectura de l'ADN ja es coneix, per tant, les podran editar. I hi haurà aquests interfaces. Hi haurà els de la biomecatrònica, que això ho estem veient a tot arreu. Això dels robots ja en veiem, que són mecànics, però la biomecatrònica segurament. Aquestes seran probablement les quatre espècies o paraespècies sàpiens que hi haurà en el segle XXI o en el segle XXII. Dependrà de l'acceleració històrica del temps. I fa una mica de vertigen, eh? Però m'agafa on estàs tu ara.
I llegim-ho des del passat, és a dir, efectivament, Neandertal, Sapiens, etc. Va haver, aquesta diversitat va existir, es va fondre, tornarà a existir. Quina lliçó hauríem d'aprendre de la del passat? De la que ja És va molt existir. interessant. Exactament. Això que estàs dient és molt interessant com jo pensava si penses en el futur. Hi havia una equivocació a la gent de la nostra generació dels 50s, a la universitat, que ens deien que si no coneixíem el passat no podíem canviar ni transformar el futur. No és veritat. La revolució científico-tecnològica ha entrat un nou element. Si no sabem què volem fer en el futur, no podem treure cap lliçó del passat. O sigui, és una inversió hegeliana, eh? El mateix que va fer Marx amb l'idealisme, ho hem de fer nosaltres en els conceptes bàsics del que són els records i la memòria històrica del nostre sistema. El que hem d'evitar és que s'elimini la memòria històrica del sistema humà i la memòria històrica del sistema Terra, perquè són memòries que estan vibrant juntes i no les podem trencar perquè encara no tenim els recursos intel·lectuals ni materials per trencar-los. Quan els tinguem, podrem fer-ho, però encara no. Ho podrem fer-ho i podrem marxar cap a altres llocs a viure, etc. Abans parlàvem de les consciències, la consciència individual, la consciència de classe, que va ser la que hem viscut nosaltres per defensar interessos de grups, la consciència crítica d'espècie, per defensar la vida i la supervivència de l'espècie en els canvis del planeta, i la nova consciència, que serà la consciència còsmica, quan ja no visquem en aquest planeta. Això nosaltres no ho veurem, Vicenç, però està clar que de la mateixa manera que han sortit d'Àfrica, sortirem del planeta i anirem, com és obvi, disseminant la nostra, perquè hi ha el cap. Això Carl Sagan ho deia molt bé, però que som nosaltres som pols d'estrelles pensant. No som res més, és a dir, és una abstracció molt gran, però és l'abstracció real. Carl Sagan també deia una cosa que a mi m'ha marcat molt profundament i que recordarà segurament quan va dir a problemes senzills, respostes senzilles, a problemes complicats, respostes complicades. No, no busqueu Sí, resoldre ho recordo. un problema complicat amb una resposta senzilla. Ara, per tant, en aquesta situació en la que estem, en pandèmia, en confinament, al final del capitalisme, amb tota aquesta revolució tecnològica que apuntaves amb quatre subespècies o espècies apuntant i cridant a la porta, la complexitat és enorme, és immensa i, per tant, les respostes fàcils no ens serviran No per a fa. res. I en aquest sentit, tu, quan tu parles dels líders, i torne als líders, i aprofitaré per fer-te una altra pregunta d'un altre subscriptor, els líders al final és la resposta fàcil. Històricament ha Sí. estat això. És a dir, és més fàcil creure que pensar. No sé si estàs d'acord, però Això sempre ho deia, que els Vicenç, ho he escrit també moltes vegades. més fàcil creure-hi que Està pensar, clar. no? Està clar. Per tant, Està clar. aquesta proposta d'acabar amb els líders, de deixar de tindre fe en els líders, de prescindir dels líders, com es fa una revolta social, com es fa un canvi bandejant una cosa que els últims segles, bé, segurament ja fa mil·lennis, ha estat tan important? Al final, el César continua sent el César, Sí. encara que li anem tallant les ales de tant en tant un poquet, no? Com ho fem, això? Quin és el primer pas? Què és el primer pas que cal donar? I això et diré una cosa que és una obvietat, per tant no pensis que descobrirem el sopa d'all, però no hi ha més que l'organització. Els organismes, quan van néixer, estem parlant d'història, l'història primitiva, el gran consens va ser que van ser capaços d'associar-se en grans núvols organismes molt simples. La vida, no va aparèixer abans la complexitat que la simplificació. És al revés. La vida va néixer d'una cosa molt senzilla, que es va ser capaç de generar-se amb una butllofa al seu interior, els aminoàcids poguessin evolucionar protegits de l'exterior. I després, aquests organismes tan senzills poguessin viure perquè eren molts. Es van associar, que això la Lynn Margulis, la meva amiga Lynn Margulis, va explicar molt bé, tot aquest endosimbiotisme va fer que aquests núvols grans de vida es poguessin anar diversificant. I per tant,
des d'aquesta des d'aquesta unitat primària s'ha anat fent complexa totes les situacions. Això és per explicar-ho a tothom, que, perquè no, perquè també m'ho explico d'aquesta manera, m'ho il·lustro. Som la famosa ceba de les palolles, no? Estructural. Hi ha alimentar-se, hi ha l'estructura social, l'estructura política, la ideològica, que fan que els sistemes siguin commensurables. Al nostre país, a Catalunya, tenim molts, pensem, que té capacitats objectives per construir una història interdependent a partir de la nostra pròpia organització. Això té molt de futur, perquè està molt lligat al que està passant en el planeta. Això només es pot fer, realment, com tu deies, amb l'organització i pensant que en aquesta organització hi té que haver diversitat. És a dir, això jo puc aplicar, és molt senzill, bueno, són esquemes, però sense diversitat és impossible generar qualsevol cosa que tingui singularitat. Per això, la proposta del sistema actual és l'individualisme. Per això s'esforça tant en generar individualisme. Exactament. Tens tota la raó tu, Vicenç, però penso una cosa, perquè s'ha explicat malament, perquè l'individualisme no és l'individualitat. L'individualitat col·lectiva és el que hauria de ser, és el que jo proposo pel meu país, és el que jo proposo per l'espècie. No la col·lectivitat individualitzada, al revés. L'individu que aprèn i que comunica la col·lectivitat i fa que el col·lectiu sigui un conjunt interrelacionat d'individualitats. Això és el nostre fracàs de la gent comunista de la nostra, que vam tenir, va ser precisament això, pensar que el col·lectiu podria acabar imposant lo individual, i no funciona així. És lo individual, individualitat, no l'individualisme, torno a repetir. L'individualisme és una cosa. La individualitat col·lectiva és l'aportació conscient de coneixements i d'experiències a la col·lectivitat, el que pot fer que hi hagi una col·lectivitat que sigui i que passi energia a tots els individus. Aquesta és la meva conclusió amb aquestes qüestions d'evolució. Per anar acabant aquest debat fantàstic que t'agraïm tant de tenir, n'hi ha moltes preguntes que tenen a veure amb la pandèmia. És normal, perquè és el que la gent està vivint amb angoixa, amb por, podem dir-ho, amb desconcert, etc, etc. I n'hi ha molta gent encuriosida en quina és la mirada o quina importància li pot donar a un fenomen tan concret que està durant 2 mesos una persona com tu, que té una visió de la història de la humanitat tan ampla, perquè molt sovint la gent es queda en la història però no entra a la prehistòria, que ja és més complicada, tu te'n vas molts quilòmetres enllà, per dir-ho d'alguna forma, no? A tu què t'ha ensenyat la pandèmia o què t'ha sorprès de la pandèmia? Tot això del coronavirus, n'hi ha hagut algun moment que tu hagis dit arrea, això sí que no m'ho pensava que passaria o això m'ha sorprès? Per descomptat, això tots, ningú ens deia en el començament, jo no sóc un viròleg, ni un especialista en coronavirus, en aquesta molècula, no? Però al començament ens van dir que era com una grip, i efectivament. Efectivament. Per tant, ha estat l'enfoc, perquè si s'hagués deixat fer que el virus s'hagués extès, sí, probablement hagués mort 50 milions o 100 milions d'espècimens humans, però això de 7.500 milions a nivell selectiu té poca importància. Estic parlant a nivell d'evolució animal, clar, però no és el mateix a nivell d'evolució humana, que desgraciadament, i ho tinguem que lamentar, la nostra família ha mort 3 persones, que tinguem que lamentar-ho que la gent gran hagi mort amb les condicions, a més físiques i socials, que han mort, ho hem de lamentar molt. I és veritat que els humans ens hem enfrontat, com deia abans, a la selecció natural, perquè si no, deia un vacip i altra gent que haguessin hagut de 50 a 150 o 200 milions de morts. Això és terrible. Per tant, així és. Però això, si no haguéssim tingut la tecnologia ni l'increment de sociabilitat, que és passat com moltes pestes. Recordem que la pesta del 14, ara alguns estudis diuen que va morir el 60% de la població europea. I en aquesta epidèmia hagués mort doncs, un 0,02 de la població mundial, perquè al final també hagués actuat
els sistemes immunològics. L'important d'això és, penso jo, i torno a repetir, per acabar, he après que l'empoderament de la nostra espècie és brutal. I si aquest empoderament continua i es fa crític i fem ús de la consciència d'espècie, Vicenç, vindran temps en el futur, després del col·lapse, molt bons. Ja, en aquest sentit, i és l'última pregunta que et formule d'un altre subscriptor, que ho presenta en uns termes que m'han cridat molt l'atenció, perquè parlant precisament del fet de que, per exemple, nosaltres hem fet confinar-se als xiquets, malgrat que la incidència aparentment o fins ara és menor, pensant en la cura dels grans, no? O pensant en la capacitat que tenien de ser transmissors respecte als grans que si eren un grup de risc. I diu, des de la perspectiva històrica, prehistòrica, si observes o si estàs d'acord en que hi ha hagut comportaments que són reflexos de dilemes biològics molt profunds. En aquest cas, per exemple, la prioritat com a espècie de donar suport individual al col·lectiu, o si ha passat que, d'alguna manera, la capacitat de posar en risc a través d'un individu el treball de tothom. És a dir, totes aquestes actituds que hem vist generar-se aquest últim mes en la pandèmia són actituds fonamentalment humanes que arrosseguem en el nostre bagatge biològic, històric, de sempre. Continuem siguent en aquest sentit tan prehistòrics com a vegades semblem? En la meva opinió, sí. Això que estàs dient tu forma part de la supervivència net i ras. És a dir, si no és supervivència, imaginem-se que aquesta pandèmia afecta d'entrada, ara, a la societat en època de reproducció, l'època adolescent, madura, i afecta, com ha passat en alguns casos, a marques de classe d'edat de femelles, no de mascles, de femelles d'entre 20 i 40 anys. I que afecta especialment en aquest grup. Això és tremendo. Això frena automàticament si tot el món passés el mateix. És una gran crisi, la manca de supervivència i de reproducció de la nostra espècie. Aquí realment s'ha engorgit aquest virus. Amb la gent més gran, gent com nosaltres, gent a partir dels 67, 70 anys, 70 anys, 80 anys, etc. Una piràmide d'edat cada vegada és molt, molt gran. És terrible a nivell social que hagi passat això, o que hem vist en els albergs tota aquesta falta de cura que ha posat sobre la taula aquestes estructures que necessitaran ser revisades i tal. Però, a més, jo sempre he pensat, a mi, davant d'aquesta crisi, com deies tu, preferiria emmalaltir com un nen, per descomptat. O sigui, si no haguessin de triar, no crec que hi hagi cap pare que digués que no, ni cap mare, emmalaltir, fins i tot amb el risc de morir. Perquè la protecció que faries automàtica, i que dius tu que ja és un automatisme del sistema biològic, i del sistema social, a protegir l'encadenament històric d'un grup zoològic. Sí, jo penso que sí, Vicenç. Ara tinc un dubte, que és que no sé si se m'escolta, perquè no estic segur de si se m'escolta ara mateix, perquè aquestes coses les estem fent des de casa i funcionen com funcionen, però en qualsevol cas ja estàvem al final de la conversa. Només puc donar-te les gràcies i em permetràs que te les doni per dues coses. Una, pel compromís, que sempre has demostrat al llarg de la teua vida, però que demostres constantment, i per la mirada llarga que tens. I dos, per aquesta capacitat de ser positiu. A mi em sembla fantàstic i espero que molts lectors i per les persones que estan veient se'n vagin ara a pensar, al racó de pensar, pensant que un savi com tu, en un moment en el que ens fa la sensació de que això s'acaba, de que estem en una situació 7 setmanes demà confinats i que no tornarem a viure en normalitat, que tu dius, és fantàstic perquè això anirà més ràpid i acabarem tenint 4
espècies diferents i n'hi haurà més diversitat i, per tant, n'hi haurà més capacitat de viure en un món més acorde amb el que és el món en realitat. Realment no sé imaginar-me una forma més positiva d'encarar una crisi com aquesta de la Covid-19. Moltes gràcies, Vicenç. Una abraçada a tots i a totes, tot l'equip i tota la gent que feu de la web. Moltes gràcies, Odalt. I a tots vosaltres, fins la setmana que ve, ens tornarem a trobar el dijous de la setmana que ve en una altra d'aquestes converses confinades. Bona vesprada a tots.